s'està celebrant a moltes grans ciutats europees, de París, de Londres, de Roma, a Madrid i aquí no sé on també. I el lema d'aquesta jornada d'avui és posem les finances al servei de les persones i del planeta. Del paro y de la precarización del trabajo y del grave aumento de las desigualdades provocadas por las políticas de austeridad promovidas por las élites antidemocráticas que dirigen la Unión Europea. Te lo explico. Vamos a tomar todo el dinero que gastas para cuidado de tus niños y lo vamos a invertir en productos financieros con alto rendimiento, como el sector inmobiliario. ¡No es una crisis! A finales de 2011 va sortir Bankia Borsa en una gran campanya publicitària en la que es van enganyar els que van comprar accions. El 2012 el banc va col·lapsar i va ser nacionalitzat pel govern de Mariano Rajoy. El rescat per l'Estat amb diner públic ens va costar als contribuents 22.000 milions d'euros en ajuts directes de capital i més de 120.000 milions d'euros en ajuts indirectes. És una estafa! El BBVA segueix sent l'entitat bancària espanyola que lidera el rànquing de la banca armada. Entre el 2011 i 2017, el BBVA ha invertit gairebé 3.000 milions d'euros en l'empresa d'armament. Per una banda, fabriquen i venen les armes que alimenten el conflicte d'armats i tensions al reu. I d'altra banda, venen els equips de seguretat i control de fronteres per evitar l'entrada dels refugiats a la Unió Europea. Sense el finançament de les entitats financeres com el BBVA, les empreses d'armament no tindrien els recursos suficients per produir més del 60% de les armes que existeixen al món. Menos mal que me quedan mis ingresos. Necesito vacaciones. Creo que me voy a Panamá, donde puedo estar tranquilo. Tenim un entrebat de societats opaques a Panamà i a les Illes Verges en nom dels testaferros per amagar uns 2.000 milions d'euros. També apareixen els famosos papers de Panamà. No hay pan para tanta chorizo. El caso de Apple no es más que un ejemplo de las prácticas fiscales actuales de las empresas multinacionales. La de compras Apple, compras.